Terrassa i sobretot la comunitat musulmana es bolca en l'enviament d'ajuda humanitària al Marroc, que el passat cap de setmana ha patit un terratrèmol d'una magnitud de 7 graus. L'Associació Musulmana de Terrassa ha coordinat fins ara la resposta solidària i espontània de la població i ja ha fet arribar un primer enviament de material de primera necessitat a la zona afectada pel moviment sísmic. Aquest dimarts, a la mesquita de la plaça de Catalunya encara s'endreçava i classificava més material que s'enviarà a la zona de Marràqueix en furgonetes. Sobretot s'han recollit articles de neteja i d'abric, com ara mantes, tendes i sacs de dormir, per als pobles més afectats pròxims a la serralada de l'Atlas. També s'han enviat crosses i cadires de rodes per als ferits. Però ara, amb la fred que començarà i la neu, estem demanant abrics, com també tendes de campanya o coses com ara crosses, cadires de rodes, perquè hi ha gent amb moltes ferides i que necessiten aquest material. No? Amb l'Ajuntament agafarem aquest número de compte del Fons de Cooperació de Catalunya i aquest ingressarem ara tot el diners que es recol·lectarà en efectiu, s'ingressarà aquest compte. La veritat és que és un orgull per nosaltres que la gent reaccioni d'aquesta manera quan hi ha altres persones que tant ho necessiten. Ara, i en coordinació amb l'Ajuntament i el Fons de Cooperació Internacional, es canalitzen les donacions en efectiu a través d'un compte corrent per gestionar millor l'ajut pels damnificats des de la mateixa zona afectada.